és que és molt senzill, vull dir, això és una mica la lluita que tenim la gent que estem treballant per explicar que és fàcil de fer-ho. Per cultivar un enciam no us cal més que un petit test. Aquí formamos un grupo de promotores que han empezado a discutir y hablar por buscar un huerto, una alternativa a algo, para hacer algo, porque la mayoría estuvimos ahí en la 15M, la asamblea del 15M. La iniciativa ciutadana, que l'autogestió, que ens ho podem manegar, és potser la base i el fonament d'aquest projecte. El que fa l'Ajuntament és, quan una entitat té un projecte d'horts urbans, doncs buscar espais, diguem-ne, al barri o a la zona on aquesta entitat vol tirar endavant aquest projecte. Creiem des de l'agrupament que tenir un hort i potenciar l'agricultura ecològica és una eina pedagògica molt important i ens va sortir la possibilitat d'estar aquí en aquest espai amb altres entitats i funcionar també de manera assembleària. Terrassa és una de les ciutats que més horts escolars té i que, diguem-ne, cada vegada hi ha més escoles que van creant el seu propi hort i ho integren com una eina d'aprenentatge pels nens i nenes.